Bon dia a tothom. Se'm sent bé, oi? Molt bé. Doncs, com bé han dit, jo sóc el director de la Fundació Autònoma Solidària. Pels que no ho sapigueu, és una entitat que treballem bàsicament promovent que estudiants de la Universitat Autònoma tinguin l'oportunitat de fer voluntariat en 3 centres de justícia d'adults i 5 centres de justícia juvenil aquest curs mateix. En tot cas, aclarir que em sembla que estava entès que no parlo en nom del conjunt de les entitats i en representació d'elles, sinó simplement des de la nostra experiència com a entitat concreta, que evidentment formem part del gruix d'entitats socials de l'àmbit en què estem. I dir-vos també, i això no, suposo que quedarà una mica estrany dit d'entrada, que la nostra que tot i que portem des de l'any 99 fent voluntariat en aquests centres de justícia i que portem, hem estat actius en la taula de participació social doncs, gairebé ininterrompudament, tenim molt poca experiència en participació en taules perifèriques. Per tant, la meva experiència serà una explicació no tant des de l'experiència sinó des de la inexperiència. Dic que això perquè malgrat que se sabia des de l'organització em van dir no, igualment ens sembla interessant que participeu i per tant som aquí. Sobretot amb aquesta idea de reflexionar també sobre com és que una entitat que té interès en la participació, en la coordinació, en la reflexió conjunta, en el territori concret, en els centres concrets, no arriba a trobar el moment de participar. I l'anàlisi d'això té molt a veure, diguem-ne, amb les dinàmiques de les taules, amb moltes vegades, en concret amb els centres en què estem treballant, que hi ha poca dinàmica o que en tot cas no hi hem trobat nosaltres l'encaix per participar-hi. I per tant, no us explicaré sobre la nostra experiència, sinó sobre el que entenem que per nosaltres, des d'un punt de vista d'una entitat, pot tenir a veure amb la participació concreta en les taules perifèriques. Dir-vos en primer lloc, com ha comentat a la ponent anterior, que les entitats per definició són entitats és un tipus d'organització que no té una estructura molt forta i això vol dir que la participació moltes vegades se centra en l'oportunitat de tenir una persona que tingui temps i ganes per poder-se dedicar i per tant recollint el símil que feia abans la ponent precedent doncs, la participació en les entitats i la representació cap enfora moltes vegades també té forma donada no? Algunes entitats tenen en alguns moments molta capacitat de representar-se i de sortir a fora i altres vegades hi ha una part més de replegament penseu que la missió de les entitats té molt a veure amb el seu propi funcionament i per tant tot el que és representació és un plus afegit. En tot cas, dic això i al costat d'això m'interessa recalcar que per la mateixa essència de les entitats la participació és inherent. Per tant, qualsevol espai com és una taula perifèrica de participació és per nosaltres una oportunitat que, tot i que en algun moment les entitats no el puguin fer servir, per això mateix que dèiem, perquè no hi ha capacitat de tenir persones representant-hi, el fet que existeixin els espais de participació és per nosaltres molt important. I de què han de servir aquests espais? Doncs han de servir bàsicament per conèixer qui més hi ha als centres. Nosaltres un dels problemes que tenim és que no sabem qui més hi ha fent activitats. No ho sabem, no ens trobem. I això diguem-ne és una pèrdua d'oportunitat. Per nosaltres seria important poder compartir alguns problemes que tenim doncs, si paguem dietes als voluntaris per desplaçar-se fins al centre, com ho fem, com ho justifiquem aquest tipus de coses, que són coses molt pràctiques, ens seria útil conèixer les altres entitats que estan treballant al mateix entorn d'un centre penitenciari i també una altra part que per mi és molt important és la nostra missió no és només que algun estudiant de polítiques o de dret o de medicina de l'autònoma pugui participar a Brians o pugui participar a la presó de dones fent una acció de voluntariat amb uns joves o amb unes persones dintre del centre penitenciari, sinó tot el que té d'espai d'aprenentatge ciutadà i de participació. És a dir, aquests estudiants que tenen l'oportunitat d'entrar en un centre penitenciari i col·laborar, intentem que no sigui només l'experiència de la participació concreta i personal, sinó que això tingui un context formatiu de ciutadania. Al final, des de la universitat es fa formació de futurs
tècnics de, en diferents àmbits, i des de les entitats també estem formant ciutadans amb capacitat crítica, amb capacitat d'entendre per què les persones criades del centre penitenciari són i com funcionen aquests centres, amb les possibilitats, evidentment, de millorar, de coordinar-se i el que faci falta. Per tant, doncs, per nosaltres la participació en taules perifèriques seria l'oportunitat de conèixer millor altres entitats i de conèixer també les dinàmiques dels propis centres. Dit això, per nosaltres també recalquem que el que no podríem fer és canviar l'espai d'interlocució directa amb cada un dels direccions dels centres per als espais de participació. Una cosa és la participació conjunta i una altra cosa és la interlocució directa per organitzar les activitats i per coordinar-se. De cara al futur, i ho he intentat fer-ho d'una manera molt propositiva, i recollint també algunes de les reflexions que en el sector s'han anat parlant en diferents reunions, voldria fer alguns apunts. En primer lloc, sobre precisament perquè ens creiem que la participació concreta en cada un dels centres, en les taules perifèriques, és important, i ho entenem així, entenem que hauria de ser una de les missions de la taula perifèrica des de l'àmbit general de vetllar perquè això sigui així. Per tant, vetllar per fer un seguiment de quin és el funcionament de cada una d'aquestes taules en cada un dels centres i, per un altre cantó, oferint els mitjans necessaris perquè això sigui així. Com parlem dels mitjans necessaris, hem identificat per un cantó la possibilitat d'allargar en el temps el període de representació dels representants a les taules i estàvem pensant poder allargar els mandats a uns mandats de 4 anys, per exemple, en què les entitats poguessin tenir més temps per consolidar el coneixement, la dinàmica, etc., dins de la participació general. Havíem identificat una altra cosa, que era la possibilitat d'establir una mena de document de bones pràctiques que servís per definir diguem-ne, experiències positives que ja es tenen de participació en alguns dels centres penitenciaris i, per tant, aprofitar-los. I això vol dir doncs, activitats conjuntes que sabem que funcionen, activitats que són d'interès pel centre, pels interns, per les entitats, etc. I també les metodologies, o sigui, no només el què, sinó el com. Per tant, que les bones pràctiques serveixin per definir, per donar idees d'una mica de full de ruta a cada una de les entitats perifèriques, de les taules perifèriques, de què es podia fer i com es podia fer. En tot cas, tenint molt clar que les taules perifèriques no han de ser només un espai d'organització de festes, tenim identificat que les festes, les diades del voluntariat, festes majors poden ser una oportunitat de participació, però la participació entenem que no només és això, sinó que hi ha també una part, com deia abans, de ciutadania, de discutir al voltant del funcionament del centre penitenciari. I també, per l'altra banda, tampoc no es tracta de caure en fer un seguiment de casos concrets que en algun cas potser algú ha tingut la temptació de fer-ho. No? Vull dir, hem de trobar un punt en què parlem de coses que afectin a tothom, de coses generals, i puguem organitzar plegats espais que ens sentim còmodes tots plegats. I jo crec que l'altra cosa és saber trobar el punt en què les taules perifèriques tinguin, perquè estan aixoplugades sobre el paraigua general de la TPS i perquè es regeixen sobre unes bones pràctiques comunes, tinguin un funcionament més o menys homòleg, i això, per exemple, entitats com la nostra, que estem no en un centre, sinó en diferents, ens permetria facilitar la participació, però al mateix temps garantint que cada un dels centres és una realitat diferent i que per això precisament hi ha un funcionament adaptat a les entitats, al tipus de direcció, al tipus d'intern que hi ha en un centre, etcètera, etcètera. Dit això, seria per mi les reflexions generals. Potser insistir en aquesta idea que hem de trobar en cada un de les taules perifèriques quin és el projecte que uneix l'equip que en aquell moment hi està participant. I per últim, només una reflexió, quan estàvem com a entitat pensant sobre les taules perifèriques, dir-vos que en el tercer sector en general, quan parlem d'entitats de segon nivell, ens estem referint a federacions, ens estem referint a entitats que agrupen altres entitats. Per tant, les entitats de primer nivell serien les associacions de veïns, per dir-ho així, els grups d'esplai o les entitats de barri,
I una entitat de segon nivell seria la Federació d'Associacions de Veïns, o seria la Coordinadora d'Esplais, o seria el que sigui. Per tant, el nom, la sensació és que he fet servir el nom d'entitat per la taula de segon nivell, com la taula de participació social que està en el territori, jo crec que pot donar una mica lloc a confusió, sobretot perquè vol dir que entenem que la taula de primer nivell és la general, diguem-ne, no? Bé, de qüestió de nomenclatura, però em sembla que ens ajudaria. I en segon lloc també la idea de perifèric, no? Jo crec que a ningú li agrada sentir-se perifèric, i potser, jo crec que el conseller parlava més aviat de territorial, no? Potser passar-nos a ser taules territorials, que tots plegats formen part de la TPS, però no les taules que estan allò, perifèriques i que, no depèn, que tenen una sensació d'estar allunyades d'un centre, un suposat centre. No? Ja està, dit això, per meva, estic a les expectatives del debat que es pugui produir. Moltes gràcies. Si et sembla, jo voldria fer entitat, o sigui, com a fundació, com viviu el fet, no vull dir el fracàs, però la realitat de la no participació amb què has començat la teva ponència, és a dir, com el viviu aquesta realitat, quan feu balanç de la vostra actuació i arribeu a la part aquesta de participació, a la taula perifèrica, de moment dita perifèrica, com ho viviu? Jo bàsicament, esclar, la participació sempre vol temps. No? Llavors, quan diem, o sigui, depèn de l'anàlisi que fem, no? Si fem l'anàlisi de quantes coses hem fet, en general nosaltres estem molt satisfets del que estem fent. Quan no fer una cosa, diguem-ne, suposa un guany de temps, diguem-ne, una no dedicació de temps. El que sí que ens sap greu és tota aquesta part de pèrdua d'oportunitat, per dir-ho així, no? El sentit de dir, home, sí que quan ens trobem problemes que jo posava a nivell concret, de dir, com justifiquem els desplaçaments dels voluntaris a Brians? Com ho estan fent les altres entitats? No ho sabem i tampoc sabem ben bé qui trucar. No? És a dir, home, si estem participant en una taula de participació social, això hauríem de poder tenir els mecanismes de fer-ho i hauria de ser útil, pràctic i tal. En aquests moments comencem a tenir alguna experiència de treball conjunt amb algunes entitats de voluntariat que em sembla que ha de poder donar fruits, però que jo crec que en el centre concret ens seria més útil. Moltes gràcies. Té la paraula el Toni.